La carta de l'aglà. Les cabres, quan mengen aglans, el rendiment de la llet és més bo i pots fer més formatge. Per tant, amb l'aglà pots substituir una carta de llet. Com? Doncs, per exemple, si jo vull fer un semicurat o un curat, imagina que vull fer un curat, doncs agafo 2 cartes de llet, necessito 3 cartes de llet. Doncs n'agafo 2, les poso aquí i l'aglà és la tercera llet, representa que em permet fer un curat. I llavors torno a posar cartes de llet aquí sobre perquè aquestes cabres segueixin sent productives. L'aglà no ha d'anar mai a sobre d'una cabra. No serveix per res més que per substituir una carta de llet. En comptes d'agafar-ne 2 d'aquí sobre el teu ramat per fer un semi, n'agafes una més un aglà. En comptes d'agafar-ne 3 per fer un curat, n'agafes 2 del teu ramat més un aglà.